Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra R. En Robert era un ferrer molt garrit i rialler. Feia ferradures a la ferreria de darrere la riera. Un dia, una tempesta va destrossar i reduir a runes la ferreria d'en Robert. Aquest va arreplegar les ferradures amb la seva carreta i se'n va anar a cercar refugi. Pel camí va rescatar una bruixa que havia caigut a un forat amb l'ajuda d'una ferradura. La bruixa li va atorgar una recompensa. Li va posar una corona i el va convertir en el rei d'un castell de vidre i marbre, envoltat d'arbres plens de fruites i flors. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra R? Ferrer, Ferrer, riera, riera, carreta, carreta, rescatar, rescatar, bruixa. bruixa. Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen la lletra R. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!